Ei, molt bon dia, invocadors i invocadores de l'esquerda. Avui us porto el primer de molts vídeos que seran diferents. Avui em veieu la cara, sóc jo, sóc en Roger. No m'he mort, estic viu, he ressuscitat i m'he quedat en blanc. No me'n recordo què anava a dir. Doncs us vull avisar que he tornat aquí al canal, però he tornat amb un enfoc diferent. He decidit deixar de seguir pujant de vídeos del LOL en català. De fet, ja, si veieu l'últim vídeo, crec que és de fa 3 mesos i l'anterior aquest és inclús de fa 5 o 6. És algo que no em motivava i per això no pujava vídeos. A partir d'ara el contingut canviarà molt, o sigui, deixaré el LOL a banda i començaré a fer coses científiques. Per exemple, us vull explicar per què la Terra no és plana i com creuen els terraplanistes que és la Terra, que és algo que m'encanta d'explicar. I després vull pujar-vos, que de fet crec que el pujaré dilluns que ve, vull pujar-vos un vídeo del tutorial del cub de Rubik 3x3x3. També tinc pensat un vídeo molt guai en el que m'ajudaran, que pot quedar molt guai. També vull penjar vídeos, vull canviar, com he dit, l'enfoc completament del canal i fer vídeos més explicant jo coses i crec que és algo que pot quedar molt guai, que siguin coses evidentment fàcils, que puguem entendre tots de forma visual. Crec que poden quedar vídeos molt guais. Doneu-me idees a baix als comentaris de vídeos, coses que podria fer. Estigueu atents perquè crec que venen vídeos molt xulos i ens veiem el pròxim dia. Adeu!